Continuem amb l'exercici 2. L'exercici 2 consisteix en l'encesa de dos leds de forma alterna. Els leds són el led roig i verd, que són l'L2 i l'L4 respectivament. Estan connectats al pin 5 i pin 7 de l'Arduino respectivament, que això ho podem veure així, el led roig a l'IO5 i el led verd al IO7, que respectivament són, ho veiem així, el PD5 i el PD7. D'acord? Ho anem a implementar mitjançant registres. I el primer que hem de fer, per tant, bé, això ho vaig a esborrar, vosaltres ho guardeu-ho com a, per exemple, pràctica 8/exercici 1 i feu una còpia del projecte i l'anomeneu pràctica 8/exercici 2 i continuem des d'ací. El que anem a fer és mirar quins registres hem d'utilitzar. Són els registres DDRD i port D. El DDRD és el port de direcció el registre de direcció de les dades, és a dir, indica si un pin està en mode input o en mode output. Està en mode input si el seu bit està a 0 i està en mode output si el seu pin està a 1. Per altra banda, el port data register el que ens va a permetre és posar un valor 1 o 0 a cadascun dels pins. Cadascun dels bits del registre correspon a un dels 8 pins del port. Per tant, això serà el PD0, PD1, PD2, PD3, PD4 fins al PD7. I el mateix diem d'aquest serà del PD0 al PD7. Amb això establim si és entrada o eixida, entrada 0, eixida 1, i amb això establim quin valor té cadascuna de les eixides. Per tant, el primer que hem de fer és el DDRD. Hem de posar-li com a eixida el pin 7, el pin 5, això seria el 4, 3, 2, 1, 0. Seguidament, com volem un parpadeig, amb un segon en cadascun dels estats, posem dos delays i el primer que hem de fer és, començant per exemple amb el pin 5 a high, anem a establir el pin a high amb una operació OR. Per això posem tots zeros menys el que volem establir a 1, perquè al fer OR sobre un 1, el bit que apliquem se queda en 1. Quan ho fem amb un 0, qualsevol valor OR un 0 és aquest valor. I en el pin 7 el que anem a fer és aplicar una porta AND amb pot en binari perquè és més clar, ho podríem fer en hexadecimal. Va ser tot uns excepte el pin 7. Per tant seria el primer, ara com estem escrivint d'esquerra a dreta, el primer 0 i la resta uns. D'altra banda, quan estem en el segon període, volem que siga el pin 7 el que estiga a high i volem que siga el pin 5 el que estiga a low. Guardem, tenim així perquè es veja més clar i li donem a play per a que construïsca i veiem el resultat. Com podem veure, aconseguim l'efecte desitjat. Si no has pogut fer l'exercici anterior amb registres, ara que has vist com s'utilitzen els registres, tornar a l'exercici anterior i tractar de fer-ho. De la mateixa forma, pots tractar de fer has de fer aquest amb llenguatge Arduino. De forma que veus les dues formes de fer-ho, amb registres i amb llenguatge Arduino. Ens veiem ara al següent vídeo sobre l'exercici 3.